¿te hace falta tu hermana? Sí. Hola, aquí jo soc la doctora Marta i seré la que et revisaré. Vale, doncs Carlos, estàs molt greu i has perdut molta sang i crec que necessites una transfusió de sang. Bona tarda. Hola. Com et dius? Lucas Recolor. Vale, tinc aquí. Quants anys tens? 28. Has donat algun cop? M'estic molt acostumbrat a dormir 3 cops a l'any. Vale, tens alguna malaltia? No. Ara et prepararem. Com et dius? Nacho. Sí, aquí estàs. Quants anys tens? 20. Has tingut alguna malaltia algun cop? No, mai. Has donat algun cop? No, i per això estic malalt. Tranquil, que jo dono molts cops i no fa mal. És una punxadeta de res, són 5 minuts. Hola, i tu com et dius? Em dic Álvaro. Hola, com estàs? És que no he vingut a donar sang. Doctora Marta, aquí hi ha un pacient que no ha vingut a donar sang. He vingut a acompanyar el meu amic. Perdón, és que si he d'acompanyar a Bonari Blanc, que si t'esperessis fora perquè aquí només queden els blancs. D'acord. Gràcies. Soc la doctora Marta i us vindré a fer una revisió perquè vosaltres sou el superheroi. Aquí començo. Per mi. Perdoni, és que m'ho he pensat millor i sé que donar sang és molt important i vull col·laborar. Bueno, gràcies. Pots anar a treballar? Gràcies. Ostres, doncs no m'ha fet res de mal. Jo m'ho esperava molt pitjor. Estic molt satisfet perquè he salvat 3 vides. Ho veieu? Com en teniu que fer cas? Jo ja us ho he dit. I si voleu fer-us donants, salvareu moltes vides. I jo, des de que dono, estic molt, però que molt satisfet. Bam, bam, bam.